Tomato Assassin! La veritat és que em costa de creure que hagis tornat a la vida, Tomato Assassin. Realment ets diferent a tots els altres. Tot un campió. Però tant és. Mireu, veieu allò? És el control remot d'emergència del planeta. El desgraciat d'en Cybercarrot controlava aquest dispositiu dia i nit. Estàvem aïllats de l'espai exterior i no podíem comunicar-nos amb ningú. Aquell experiment defectuós s'havia convertit en algú realment perillós. No entenc per què en Pasta va voler aïllar l'enemic de l'espai exterior. Que estrany. Potser no era tan dolent com pensàvem. Tu, pallasso, tu no ets l'Apple que coneixia. Qui ets realment? Digues! Com vulguis, Tomato. Ets com en Cybercarrot! No, ben bé. A diferència d'en Cybercarrot, jo sóc íntegrament metàl·lic. De l'Apple que coneixíeu, tan sols en queda aquest envoltori fastigós de pell i sang. Els Works són coneguts arreu de l'univers per la nostra sofisticada tecnologia. Nadius pudents. Desgraciats, tal i com sospitava. Els que van tornar a la vida en Pasta van ser ells.